Què me'n dius? No t'ho esperaves, això, eh? Se t'ha acabat tot, traïdor! T'has acabat! No entenc com has tingut el valor de voler-te enfrontar amb mi. En tot el món no hi ha ningú que pugui guanyar un guerrer de l'espai! Molt bé! Som-hi! Ara mira de què sóc capaç. Què passa? La bola de foc torna! Creix! Sembla la lluna plena! D'aquí a un moment seràs al davant de l'adversari més terrible. Se t'ha acabat! L'adversari jugarà l'última carta. Qui ja s'ha transformat i ara en Son Goku s'haurà d'enfrontar amb el monstre més horrible de tots. Pot ser que tingui alguna oportunitat de sortir victoriós d'aquest combat?